Jo penso que són unes eleccions municipals, probablement a nivell global, en el conjunt, sí que el que diu el Josep probablement ho sentirem, i ho sentirem insistentment, perquè realment és lògic, no? Perquè si el sector, si sumant aquest tenen una majoria de regidors o una majoria de vots o una majoria del que sigui, es farà servir. I el contrari també, no? És a dir, que no ens enganyem, però jo penso que la gent, quan va si parlem des de la perspectiva de l'elector, des de la persona que posa la papereta a la urna, en el moment que Berga, així esclareny o a Borredà, posarà la papereta dintre l'urna, estarà pensant en aquell regidor, aquell alcalde m'agrada més, aquell cap de llista m'agrada, aquell altre no m'agrada tant, o jo vaig a favor d'aquell en contra de l'altre, perquè a vegades també es vota a favor d'alguns o contra dels altres, això també és normal, no? Ara, que en aquell moment pensarà en la independència de Catalunya, doncs jo no ho sé, però jo diria que no. No sé si pensarà o no, jo crec que estaria bé que hi pensés. Bueno, això és una altra història. Això és una altra història. Clar, jo tu ja tires aigua cap al teu molí, no? Però bueno, esclar, és lògic, no, jo no ho sé, si es permet la propaganda electoral a la ràdio, però vull dir que no ho sé. Ja no hem parlat de cap partit polític. Bueno, però, home, se't coneix suficientment com per saber per on vas. No, ho critico pas, nosaltres ens han obert les càmeres i ja hi està, molts micros, no? No, jo ho he reconegut sempre, des dels 16 anys o 15 soc independentista. No, això ja no ho discuteixo. Tinc 57 i continuo siguent. I, per tant, voldria que no arribar molt abans de la jubilació poder veure el meu país amb aquesta tessitura, no? De poder decidir el seu futur i decidir-lo amb aquesta línia d'aconseguir la independència. I dic que estaria bé que també l'electorat hi pensés amb aquesta vessant, perquè això que tornem a dir, el procés no és fàcil, això és evident que no és fàcil. S'hauran de fer molts passos i s'hauran de fer moltes cops de puny, per dir-ho així, sobre la taula. I el paper dels ajuntaments, amb majories disposats a exercir aquesta expressió de la voluntat popular en aquesta línia, serà clau. Per tant, que hi haguin els ajuntaments, com més ajuntaments de Catalunya, millor, unes majories disposades, si s'ha de fer una declaració determinada des del Parlament i a més també reforçada des dels propis ajuntaments, que representa això el poder del poble més proper, és bàsic que hi haguin unes majories disposades a fer aquests passos, no? Per tant, tiro aigua al meu molí, des del meu molí no partidista sinó independentista. Però cap al teu molí, per això vull dir com estan fent les televisions ja fa no mesos, anys. És dir, si escoltes una televisió i veus de seguida, escoltes l'altra i veus la contra, però sempre amb el debat està la gràcia, no? Sí, no, està clar. Només faltaria, no? És la meva manera d'entendre el país i de com voldria que aquest país fos, no?